Mira, avui, Lídia, ho farem al revés. Jo llegiré i tu m'escoltaràs. I així veuràs com llegiràs quan estiguis a sisè, vale? L'Helena era una balena blanca que feia poc que nedava pels mars al costat de la seva mare i de les seves germanes. Al guix infantil juliol-agost de 2001 va aparèixer un article sobre una experiència que es fa al parvulari de l'escola El Segre de Barcelona, anomenada Les padrines i els padrins de llegir, i vam decidir adaptar-la al primer nivell de cicle inicial. Com a objectiu teníem millorar i motivar el nivell lector dels alumnes de primer. L'activitat consisteix en que els alumnes de sisè són els padrins i les padrines de lectura dels nens i nenes de primer, que anomenem fillols i filloles. Durant 15 minuts, un cop a la setmana, s'ajunten a les aules del cicle inicial i tenen una estoneta de lectura. Perquè això sigui formal, hem fet aquest acte. Aquest acte es diu apadrinament de lectura. I aquí tenim un contracte on hi ha el nom del padrí i el nom de la padrina. I a sota signareu que esteu d'acord i que ho fareu bé. Ara la senyoreta Mercè anirà cridant els nens i signaran aquest compromís. D'acord? Tania Sanz i Marita Ipanake. Una signatura ben bonica. En aquest contracte va afegit un carnet de lectura en el qual els padrins doncs, van anotant. Cada cop que fan la lectura doncs, fan anotacions de l'evolució de la lectura del seu fillol, intentant que sempre siguin anotacions positives i d'ànim de cara als nens. Que porto una cerda al cap. Punt. Va, ara. Qui sóc? Qui sóc? Qui és? El gall. Molt bé, sóc un animal activat que porto una serra al cap. Qui sóc? A veure, el Jonathan ha llegit bé la pàgina, a veure, la pàgina 68. Una mica lent, però... Havia llegit millor que l'altre dia, però s'entrebanca bastant. 3 de desembre del 2004. Avui la Lídia ha llegit bastant bé i una mica més ràpid. 10 de desembre del 2004. Tots els alumnes de sisè que es presenten voluntaris a l'activitat poden participar, encara que el seu nivell de competència lectora no sigui prou bona, com és el cas dels nens nouvinguts que no tenen prou nivell, però no se'ls deixa fora. En aquest cas, aquest nen fa parella amb un altre padrí i un fillol té dos padrins alhora. Ell s'ha agafat un llibre de còmic i jo m'he agafat el llibre de misteri que t'he dit. I hem pensat que com a tu també t'agrada molt llegir, t'agafaríem un llibre. T'hem agafat, jo et parlaré de la nen, t'agrada? Té, perquè te'l llegeixis. De cara als padrins, el que pretenem és que se sentin grans, importants, que vegin que són capaços de fer una activitat així, tot i que al començament molts es qüestionen si seran capaços de fer-ho o no, però de mica en mica doncs, van veient que sí, que se'n surten airosos i això els va donant més confiança en ells mateixos. Que al principi sembla una mica fàcil això de que aprenguin a llegir, però al final te'n recordes de que quan tu tenies la seva edat també et costava bastant aprendre a llegir. I a més, com no vam tenir padrins tampoc, pues, teníem les professores. I això de ser padrí et fa sentir important, perquè tens la responsabilitat una mica d'ensenyar-les a llegir. Aquí què posa? Indi. D'aquí? Dos. D'aquí? També no. Vale. I ara, jo deixo això que posa aquí. De cara als petits, també és important que se sentin que estan atesos per algú més gran que ells i de manera espontània es creen uns lligams entre ells molt entranyables. Per exemple, a l'hora del pati es troben, se saluden o es fan petits obsequis. Ell i jo tenim molta amistat i ens regalem moltes coses, com això que tinc aquí, que m'ho va regalar. També em va regalar una foto. I també m'havia regalat una serp, que és aquesta, i també me va donar un tros de coca. Aquesta activitat ens permet fer un lligam entre lectura i escriptura i pensem que és un bon estímul de cara als petits doncs que de tant en tant escriguin un text curtet o un conte que més endavant llegiran els seus padrins.
tenen aquesta motivació de llegir per algú. L'hem fet entre tota la classe. El llegim? Sí. El fantasma feliç. Hi havia una vegada un fantasma que estava cansat de fer por. El fantasma deixa de ser un fantasma o segueix sent un fantasma? Deixa de ser-ho. Per què? Què va fer? Perquè va tirar la bola en la cadena i el llençol el va guardar. Mira, Antonio, t'he fet un conte perquè el llegeixis. Primer el llegeixes tu o per dintre i després el llegeixes en veu alta. Bé, la ciutat tan fosca, els edificis cada vegada es construïen més alts. Un dels aspectes que ens preocupava a l'hora de fer aquesta activitat era en quina llengua es comunicarien els fillols i els padrins. I és per això que les tutores vetllem durant l'activitat que les intervencions es facin en llengua catalana. L'amic d'en Pau fan un ninot. Aquesta activitat de lectura és un projecte específic del centre i en acabar el curs l'equip de mestres a la memòria valora els inconvenients, els avantatges, tot el que es pot millorar i queda reflectit a la memòria del centre. Té una teulada roja que li fa de capa, amb una xemeneia per on el fum s'escapa. En qui faria referència del dibuix? Doncs aquest aquí. Sí, doncs posa el número